Tàrrega ha conjugat tradició i innovació en la inauguració de la festa major. Per una banda, s'ha recuperat la tronada que marcava antigament l'inici de la festa, costum que es deixà de fer l'any 1967. L'encesa de la pólvora l'han dut a terme l'alcaldessa Rosa Maria Perelló, Antoni Solà, darrer pirotècnic de la tronada targarina, a mode de reconeixement, i els trabucaires de Cervera amb suport de la tronada de Solsona. També s'ha recuperat la figura del pregoner tradicional a cavall flanquejat pels dos macers, tal com s'havia fet del 1944 al 1958. Ciutadans, molta atenció, que no heu vist mai a la vida una festa tan lluïda com l'actual Festa Major. Per altra banda, la innovació ha arribat amb l'estrena de la Xideta, relleu generacional en forma de cercavila que han protagonitzat les agrupacions infantils de la ciutat. La Xideta lluita els Targalets, infants del curs de tabalers impartit a la ciutat, la coral infantil Mestre Güell, els Petits Diables de Bat, els bastoners petits de l'Esbar Albada i els gegantons de les escoles, juntament amb els elements de folklore local com l'Otocino, els nans de Guixanet, la falera gegantera i els grallers de la Barra. Finalment s'ha procedit a ballar la versió infantil de la tradicional eixida, la Xideta a la plaça Major, i tot seguit s'ha acabat amb una guerra de caramels. Les altres cites de cultura popular de la Festa Major de Tàrrega del 9 al 14 de maig seran la nit del Tararot, dissabte 10, una vetllada amb els elements propis del folklore targarí, la 27a trobada de gegants i capgrossos, diumenge 11, la processó i seguici festiu de les Santes Espines, dimarts 13, i l'eixida, dimarts 13, amb exhibició de balls tradicionals de Tàrrega.